back in ETV. Hola a tots i benvinguts a un nou show de Balcony TV València. Estem a l'Skybar del restaurant Vertical amb l'Home Brut. Què tal, com esteu? Molt bé, encantats. Quina cançó aneu a tocar-nos? Anem a tocar Fora d'òrbita. Doncs quan vulgueu. Els semàfors de la vida amb els ulls tancats. No siga cosa que només trobem verd. De banda a banda en la rutina veig el temps passar. Per si de cas jo el salude sense alçar el cap. I jo estic fart de l'agonia d'estar lluny de tu, d'estimar-te nit i dia. Encén com un satèl·lit cara a l'infinit que ha perdut el full de ruta i s'adona del perill. Recalcule la trajectòria des de dins del llit. En els albors de la galàxia ens sent molt petit. I jo estic fart de l'agonia d'estar lluny de tu, d'estimar-te nit i dia, però a mi la llum des de la llunyania et desitja un bon dia. 1, 2, 3 i... Tan lluny del meu destí, tan lluny de mi, tan lluny del meu destí, més lluny de mi. I jo estic fart de l'agonia d'estar lluny de tu, d'estimar-te nit i dia, però a mi la llum des de la llunyania et desitja un bon dia. Home Brut, moltes gràcies. Gràcies. Fora d'òrbita, de què trata esta cançó? Què ens conta? Esta cançó tracta de... És una metàfora d'un cosmonauta que viatja sol per l'espai i sent nostàlgia del planeta Terra, i és una metàfora que parla d'una relació a distància, bàsicament. Molt bé. I quines influències musicals teniu vosaltres? Les nostres influències bàsicament són grups de rock alternatiu o independent, siga americà, bueno, bàsicament de cantants en anglès, com pugui ser Biffy Clyro o Arctic Monkeys, i nacionals com Berry Charrac. Molt bé. Quins projectes teniu per al futur? Doncs, bàsicament, presentar el nostre disc allà on puguem i que s'escolte el màxim llocs possibles. Molt bé. I vos hem escoltat així, ens agradeu. Què tenim que fer ara? Per on vos tenim que buscar? Podeu descarregar el nostre disc gratuïtament al nostre Bandcamp o a la nostra pàgina web www.lomebrut.com o a la resta de xarxes socials com Facebook, Twitter, etc. Molt bé, doncs molta sort, vos buscarem. I jo despedís la connexió, Anna, que no Cristina, perquè està de viatge. Hola, Cris. Des de l'Skybar Vertical, amb l'Home Brut, fins a un nou show de Balcony TV València. Adeu. Adeu.
Back in ETV.